I tot seguit marxem fins a Ulldecona, perquè de fet aquest municipi compta amb una nova connexió amb el poble de Sant Rafel del Riu, a Castelló. Hi ha una connexió que és per carretera, però a partir d'ara els vianants també disposaran d'una passera que faran que no hagin d'anar per la carretera per anar d'un poble a l'altre i en aquest cas que s'evitin molts accidents. De fet, és un punt negre i amb aquesta nova passera segurament s'evitarà que tots aquests ciutadans entre els dos municipis hagin d'anar al costat dels vehicles. Anem fins allà. Quim Domingo, què tal? Molt bona tarda, explica'ns. Bona tarda, Vanessa. I tant, doncs mira, molt senzill, aquí al meu darrere tinc el barri del Castell i aquí davant meu ja tinc el poble de Sant Rafel del Riu. Poc menys de 170 metres uneixen per damunt del riu Sénia aquests dos pobles. Aquí tindríem Catalunya i al meu davant el País Valencià. A través d'una passarel·la. Ens acompanya l'alcaldessa d'aquí del barri del Castell, Eli Tarte. Bona tarda. Bona tarda, Quim. Per fi ja és una realitat tota aquesta passarel·la. Anem a fer un passeig per sobre d'aquest pont perquè és recentment, no podem dir inaugurat, però sí que ja està en marxa. Com ho valora? Bueno, ho valoro molt positivament. Era una obra que ens feia molta il·lusió que es fes. La veritat que és una millora tant per als veïns del barri Castell com per als veïns de Sant Rafel del Riu. El poder anar en tranquil·litat, el seu pas que podem passem a Sant Rafel, ja tant a portar els nens a l'escola, a la farmàcia, a comprar, perquè és un són dues poblacions, però estem molt units. I no res, una tranquil·litat, que pugues anar pel pont sense que ara el nen que és, no se t'escape la carretera. Hi ha molt de trànsit, baixen molts de cotxes i camions de la Sénia, tant bueno, de l'Ullecona o venen de la part de la Comunitat Valenciana. I això és un goig, tindreu així una passarel·la que poguessin per fi passar i estar segurs. I a més també o amb bicicleta o amb un altre mitjà, o sigui que no només necessàriament a peu. Molt bé, correcte, ja t'he dit, quan passes en el cotxet, la vorera que hi havia era molt estreta i bueno, ara ja, com podeu vosaltres observar, és una passarel·la prou àmplia, perfectament podem passar, pots passar en les bicis i bueno... I en una estoneta estarà il·luminat, perquè també sí. Té il·luminació LED. Molt bé, tenen il·luminació LED per la nit, queda molt acollidora i molt bonica i molt il·luminada, que pots passar perfectament sense cap perill. Alcaldessa, si li sembla, sí. Jo la deixo aquí, però continuo fent un passeig perquè volem parlar amb més veïns. Bona tarda, moltes gràcies. Gràcies. Parlem també amb la Carme, que ella és veïna d'aquí, del barri del Castell. Bona tarda. Bona tarda. Vostè també porta les netes aquí a Sant Rafel del Riu, sí. Que és l'escola que tenim al poble del davant. Sí, les porto i la veritat que he estat uns anys que he passat en la petita en el cotxet i era un problema, era un problema. I ara, per lo menos, és un goig poder passar en tota tranquil·litat i bé. Doncs jo passejo amb vostè, perquè està plovent, sí. Em poso sota el paraigua. Sí, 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 anem coneixent una miqueta més aquest trajecte. També anar a comprar el pa sí, o anar a fer la compra, simplement. No, nosaltres cruzem tots els dies. Fem el caferet en les mames o iaies del col·le i després pues, ja aprofitem, comprem el pa, el bàsic de tots els dies, la fruita, la verdura i, bueno, i som tots junts. Per tant, una bona connexió. Sí, una passada. Per mi. Doncs, si li sembla, jo ara vaig a conèixer a una altra veïna, i en aquest cas del poble del davant. Bona tarda, moltes gràcies. Avui, al Fet a Mida, canviem de comunitat autònoma. Deixem Catalunya enrere i entrem al País Valencià, aquí a Sant Rafel del Riu. Manola, bona tarda. Bona tarda. Com és aquesta connexió al revés, des de Sant Rafel del Riu fins al poble del Castell? Doncs molt bé, molt bona comunicació entre... Les amigues, jo tinc amigues aquí al barri Castell, algun dia pues, elles passen de matí i de tarda, pues, alguna tarda, també jo passo a fer el cafè en elles i molt bona comunicació. Val a dir que també el punt positiu, a banda d'anar a comprar, portar les xiquetes i els xiquets a l'escola, és trobar-se amb les amigues i fer el cafè. Sí, sí, jo no passo a cap crió xiquet ni xiqueta a l'escola perquè jo tinc una filla i viu a la Sénia, però de totes maneres, pues, alguna tarda pues, passo per aquí, per la passarel·la, que ha sigut una obra molt, molt ben... Manola, moltes gràcies per acompanyar-nos al Fet a Mida aquesta tarda en directe. Bona tarda. Bona tarda. Ja heu vist, aquest pont millora la comunicació entre els veïns, tant en anar a comprar, en portar els xiquetes i xiquets a l'escola. Vaja, sobretot, un punt de cohesió entre el veïnat dels dos pobles.
Doncs mira, Quim, jo crec que és la primera connexió, que la comencem a Catalunya i l'acabem al País Valencià en només 4 minuts, la qual cosa és tot un rècord. I n'hi ha suat, eh? I a Catalunya no plovia i al País Valencià sí que plovia. Això semblava. Que vagi molt bé, Quim, molt bona tarda. Doncs bones notícies per tant per aquests dos municipis, que estan ara més connectats o millor connectats que no pas abans.